Els opositors a la línia de molt alta tensió tenen un brot d'esperança en l'aturada de les obres. El tram de Sant Manat a Bescanó es troba ara mateix recorregut al Tribunal Europeu d'Estrasburg i el de Bescanó a Santa Llogaia és pendent a Madrid de l'aprovació per poder ser soterrat. Es tracta de dos esculls que s'hauran de solucionar abans de seguir amb l'obra. Tot i que la construcció de la línia de molt alta tensió, la coneguda com a MAT, està ja bastant avançada i tot feia pensar que no hi havia res a fer per aturar-la, ara als opositors els ha sortit un brot d'esperança. De moment, els tres trams que falten estan pendents de diferents resolucions. Per una banda, el tram que d'Uni Sant Manat i Bescanó es troba als Tribunals Europeus d'Estrasburg, on s'està tramitant una resolució que podrien fer perillar fins i tot les aportacions econòmiques europees. Vàrem anar a Madrid, tant el Suprem com el Constitucional ens varen dir que no, que això era una qüestió d'interès d'estat, i hem anat a Estrasburg, a la Comunitat Europea. Això a partir del gener doncs, es tramitarà, i anirem a totes, lògicament, a Europa. Dubtem que tots els milions que diuen que ja estan donats per al tram de la interconnexió entre Santa Llogaia i Baixàs, això estan destinats però no estan donats. Per què? Perquè Europa... Des de la plataforma No a la MAT asseguren que els informes que indiquen que per la demarcació no hi passa cap línia de 400 kV no són certes i retreuen el suport que el govern català dona a la companyia. No passa cap línia de 400.000 volts, això és fals, fa anys que passa per la de Coll d'Ares. Això, doncs, contínuament ens ho estan repetint oficialment amb documents. No es pot admetre que es pugui dir per una empresa privada i amb el vistiplau de la Generalitat, en certa manera, que ell no fa reafirmar aquesta empresa, diguem-ne que és doncs, de transport públic d'electricitat per tots els ciutadans, doncs hi ha una responsabilitat també a nivell del govern. Per la seva banda, el tram de la línia de molt alta tensió de Bescanó a Santa Llogaia veurà retardada la seva construcció almenys durant un any, a causa de la dilatació dels terminis del govern espanyol a l'hora de resoldre'n l'expedient, pendent d'una resolució del Tribunal Suprem. Red Elèctrica no calcula que aquest tram estigui acabat abans de finals de l'any 2013, amb la qual cosa la construcció es farà en paral·lel amb les obres de la interconnexió amb França, tot i que aquest està pendent també d'una resolució des de l'estat francès per les diferències que hi ha entre un cantó i l'altre de la frontera.